formació que hem fet aquestes setmanes i és una sessió de formació però també de presentació de recursos que hem programat per a vosaltres. Avui us explicarem els fils de conversa. De fet, serà la Sílvia qui us els expliqui amb tot detall. Jo només seré al darrere de la pantalla bellugant aquests fils i no em veureu gaire. I aquests materials s'han fet amb l'objectiu de promoure la conversa, per tant, s'adiuen d'allò més al que feu vosaltres en els vostres grups i esperem que us sigui de molta utilitat tant aquest material com el que ja us vam presentar en les sessions anteriors. Ja sabeu que, a més, podeu comptar amb nosaltres si teniu dubtes, si voleu fer-nos qualsevol consulta i de ben segur que en altres ocasions ens tornarem a trobar amb aquesta col·laboració estreta que tenim mitjançant el Jordi entre política lingüística i la CAL. I després, Jordi, en tot cas sí que parlem d'allò que vam comentar l'altre dia, que era si teníem material en paper perquè us poguéssim enviar. Això ja en parlarem en tot cas amb tu, però avui fem aquesta sessió dels fils de conversa que ara començarà la Sílvia a explicar-vos què són i ensenyar-vos tot el que tenim fet dels fils i alguna unitat que encara no la tenim feta però que aviat la tindreu a la vostra disposició. Per tant, comencem. Començo a compartir pantalla. Perfecte. Gràcies, Rosa Maria. Doncs hola, molt bona tarda a tots. Estic molt contenta de ser avui aquí amb vosaltres per presentar-vos els fils de conversa. Esperem que la sessió us sigui útil i que us serveixi per ampliar els recursos que ja oferiu als participants del Xerrem i el Junts. L'objectiu de la sessió, en tot cas, és que conegueu el funcionament i l'estructura dels fils de conversa i que els pugueu utilitzar. O sigui que, en tot cas, ja comencem. La Rosa Maria ja ha posat la presentació i tot. Estem super a punt. Molt bé. Doncs, en primer lloc, si vols passar la pantalla ja, Rosa Maria, i començar amb la primera. Què són els fils de conversa? Doncs és un recurs que ofereix materials virtuals pensats sobretot per fer les activitats amb algú altre i d'aquesta manera promoure la conversa en català. No hi ha una progressió, no es tracta d'un curs, ja ho anireu veient. El que hi ha és una agrupació per temes de conversa. Es tracta d'un material lúdic i flexible que cadascú pot adaptar com li vagi més bé. La idea és que pugueu triar el que us vingui més de gust, el que us resulti més atractiu o el que us sigui més útil pels vostres grups de conversa. En tot cas, heu de tenir en compte que no és obligatori fer totes les unitats, és a dir, vosaltres podeu decidir sempre com, quan i quines activitats voleu fer, doncs en funció del tema o del tipus d'activitat que us agradi més. Quins són els objectius dels fils de conversa? Doncs, en primer lloc, promoure la conversa en català per adquirir més fluïdesa, fomentar l'ús de la llengua catalana, que tal com està la situació ara mateix, doncs podem dir que ens fa prou falta, oi? Promoure l'interès per la llengua i la cultura del país i reforçar la competència digital de les persones que utilitzin aquest material. Pel que fa als destinataris, els fils de conversa els vam fer amb l'objectiu d'oferir un recurs als participants en el programa Voluntariat per la Llengua, sobretot als que fan la modalitat virtual. Però també és un material útil per a professors de català com a recurs a l'aula, per a alumnes que vulguin practicar fora de l'aula i per a qualsevol persona que vulgui practicar català. Evidentment, nosaltres hem pensat que també us pot ser útil a vosaltres perquè els podeu utilitzar a les sessions del Xerrem i del Junts o bé com a material complementari quan hàgiu acabat la sessió del grup de conversa. Ara mateix tenim 7 unitats disponibles, com us deia ara fa un moment la Rosa Maria, però al febrer de 2022 ja tindrem les 10 unitats publicades. Tots els fils de conversa en total tenen 10 unitats. Quan les tinguem totes enllestides, hi haurà disponibles entre 300 i 400 activitats en total. Un element important d'aquest material és que s'adapta a qualsevol dispositiu, és a dir, podeu fer servir un telèfon mòbil, una tauleta o un ordinador. La característica principal és que a partir de vídeos, d'àudios, de jocs, es plantegen diverses activitats amb l'objectiu de promoure la conversa. Ja veureu ara quan entrem a la pàgina web que hi ha material molt divers, des de vídeos interactius en què la reproducció del vídeo s'atura
i us planteja una sèrie de preguntes que haureu de respondre, fins a jocs en què s'han de girar cartes per trobar la parella que li correspon, o haurem d'ordenar una seqüència d'imatges que estan desordenades. Ara, quan entrem, ho anireu veient. El material l'ha elaborat la Laia Martín, és una persona experta en l'elaboració de materials didàctics en línia, en coordinació en tot moment amb nosaltres. Hem treballat conjuntament per anar definint tant l'estructura com els continguts de cadascuna de les unitats. Si passem a la següent diapositiva, exacte. Doncs pel que fa a l'estructura, com ja us he dit abans, els fils de conversa contenen 10 unitats temàtiques i l'estructura de les unitats sempre és la mateixa. Cada unitat té 4 fils i cada fil proposa 4 activitats. El fil 1, mira i parla, com ja us podeu imaginar, doncs comença amb un vídeo que haurem de mirar i després haurem de parlar. És a dir, és un vídeo que presenta el tema de la unitat i a partir de diverses preguntes i jocs es va generant la conversa. En el fil 2, escolta i parla, doncs el mateix que abans, però en lloc d'un vídeo, en aquest cas serà un àudio, ens proposen preguntes i jocs que podrem respondre en grup, en parella o individualment. I en el fil 3, guaita i opina, a partir d'un o més vídeos es proposen activitats en què els participants hauran d'expressar el seu criteri sobre un tema. En el fil 4, parlem-ne i fem, caldrà més participació i complicitat entre la parella o bé del grup de conversa perquè se'ls demanarà que facin plegats una tasca concreta. I ara, si passem a la següent diapositiva, ja veiem que aquí tenim la URL, l'enllaç, per poder entrar a la pàgina web dels fils de conversa. I si et sembla, Rosa Maria, ja hi podem entrar. Molt bé, aquí veiem la pàgina principal dels fils de conversa. Al principi hi ha una breu descripció, una mica explica quantes unitats hi ha, quins són els fils, tirem una miqueta cap avall, això és una mica el que ja us he anat explicant, i aquí ja tenim les imatges de totes les unitats. Fins a 10. Ara mateix, com us deia, n'hi ha 7 de disponibles, és a dir, si cliquéssim la 8, la 9 i la 10 no tindríem res perquè ja estem treballant. Però ara, per exemple, per veure'n una, podríem entrar a la unitat 3. Com ho fas? Perfecte. Doncs aquí, en primer lloc, ens descriu una mica què és el que trobarem en aquesta unitat 3, com ho fas. Ens diu, en aquesta unitat us proposem parlar de receptes i estris de cuina, de la cuina de reciclatge, dels vostres menjars preferits, d'on feu la compra. També parlareu d'altres temes, com la gestió de les emocions, l'estrès, l'emergència climàtica. Són temes actuals que de ben segur us ajudaran a encetar converses molt interessants. Molt bé, doncs sempre trobarem aquesta petita introducció en cadascuna de les unitats. Si tirem una miqueta més avall, trobem aquí aquest carrusel d'imatges que podem anar clicant i van passant 4 imatges diferents. Aquestes imatges ens les anirem trobant a mesura que anem fent les activitats. Aquí a la dreta hi trobem els 4 fils que us comentava abans, el mira i parla, l'escolta i parla, el guaita i opina i el parlem-ne i fem. Ja veieu que cadascuna té una icona diferent amb un color que identifica cada fil i amb una imatge diferent, d'acord? Ara podríem entrar ja al fil mira i parla. Perfecte. Ja hi som. En primer lloc, sempre trobarem una breu descripció d'en què consisteix el fil 1. El fil 1 comença amb un vídeo que presenta el tema de la unitat i després es van desplegant activitats. En aquest cas, en aquesta unitat 3, el fil 1 el que ens parla és de la cuina de reciclatge i què podem fer per aprofitar els aliments i combatre el malbaratament alimentari. Abans d'entrar, però, a fer les activitats d'aquest fil, m'agradaria explicar-vos que aquí a la dreta tenim 2 enllaços. Un és la guia d'ús i una altra és l'opció Opina i millora. La guia d'ús, de fet, hi podem entrar res un moment. El que fa és que ens explica bé una mica el que jo us he estat explicant ara, doncs quina és l'estructura, quines són les unitats, quins temes tracta cada unitat, etcètera, i coses que anirem veient al llarg de la sessió, una mica d'explicació de què trobareu a dintre i tal. Convé mirar-se-la, en tot cas, una mica, fer-hi un cop d'ull abans de treballar amb els fils de conversa perquè t'orienta una mica. Però bé, ara no la repassarem, podríem sortir de la guia. I l'altra opció que us comentava és l'Opina i millora, que si cliquem, i entrem res un moment només perquè ho veieu, hi ha una bústia de suggeriments.
Aquí veieu que hi ha un requadre on demanem propostes, reflexions o comentaris, suggeriments, el que vulgueu, que ens ajuden molt, tots aquests comentaris, per millorar coses que potser podrien ser millors o el que sigui. Vull dir que qualsevol comentari, suggeriment que tingueu ens agradarà molt ara mateix, perquè us hi esteu familiaritzant, però quan remeneu i si l'utilitzeu en algun dels grups o tal, doncs si ens voleu enviar els vostres comentaris ens anirà superbé. Ara podríem sortir d'aquí, tirar enrere, exacte. I ara sí, ja podem entrar al fil 1 i anem veient les activitats. Perfecte. Estem a la primera... Pots tirar una mica amunt, Rosa Maria, una miqueta per veure el nom de l'activitat? Ah, perdona, ja el veig. Perdona, era jo que no el veia. Molt bé, doncs aquí veiem la primera activitat, com ens agrada la cuina de reciclatge. Veieu que tenim una primera pantalla amb un altaveu. Això ens indica que si passem per sobre d'aquesta icona ja ens diu que es tracta d'una presentació. És a dir, anirem trobant icones en cadascuna de les pantalles que ens van donant una pista del que hi ha en cadascuna d'aquestes pantalles. Veieu que hi ha dos colors diferents, una pantalla blanca i una pantalla de color. La pantalla blanca és una pantalla sempre informativa. Això vol dir que en principi no hi hem de fer mai cap activitat. On haurem de fer sempre alguna activitat serà en aquelles pantalles que siguin de color, com ara, per exemple, aquesta que tenim aquí a baix, on ja hi veiem un ull, que si ens hi posem a sobre, ja ens diu exactament què és el que hem de fer, que és mirar-nos, ara toca mirar un vídeo, d'acord? En aquest cas, el que faríem seria mirar-nos aquest vídeo, que és el que ens proposa l'activitat. Si tirem una miqueta cap avall, ara no hi entrarem, perquè si haguéssim de mirar el vídeo ens allargaríem molt. Si anem tirant cap avall, perfecte. Un cop haguéssim mirat el vídeo, aquí ens trobem una proposta de conversa. A partir de la visualització del vídeo, ens proposa tota una sèrie de preguntes que hauríem d'anar contestant i que generarien la conversa. Veieu que si tirem una miqueta més avall, doncs aquí s'ha acabat l'activitat número 1. Per poder passar a la següent activitat, hauríem de clicar aquesta fletxeta on s'ha posat ara la Rosa Maria i ja seríem a l'activitat 2. Tornem a tenir una breu presentació de l'activitat i a la pantalla de color ja veiem que ens proposa alguna cosa que hem de fer. En aquest cas seria llegir aquest article i un cop l'haguéssim llegit l'hauríem d'analitzar responent totes aquestes qüestions que ens planteja en relació amb la lectura que hem fet. Un cop ho haguéssim fet, si anem tirant cap avall, molt bé. Veuríem que ja havíem acabat l'activitat i ara ja hem passat a l'activitat 3. Veieu que aquí a la dreta ens va dient que som a l'activitat 3. 3 de 5 pantalles que anirem trobant. Us he dit que serien 4 activitats. La 5ena és el resum, però ho veiem després. Ara som a l'activitat 3. Veiem també que hi ha una primera pantalla de presentació. A continuació ja ens fa una proposta d'activitat i és que escoltem aquesta notícia. Podríem clicar només un momentet. Aviam. Primer de tot em baixo l'app. Good to go to. Em dono d'alta i entro. Too Good To Go és un moviment que lluita contra el malbaratament alimentari. Això a la pràctica ha estat a la realitat, el que és una aplicació pel mòbil que té la intenció d'ajudar a establiments que tinguin alguna mena d'excedent al final del dia, en un excedent alimentari, des d'una peixateria, un forn de pa, una fruiteria, i que realment aquell dia, pel motiu que... Ja n'hi hauria prou. En tot cas, representa que ja hauríem escoltat tot l'àudio i llavors aquí a baix ens proposa una activitat de comprensió. Després d'haver escoltat l'àudio, podríem clicar aquest botonet lila que tenim aquí i se'ns despleguen unes frases incompletes i hauríem de triar quina d'aquestes 3 possibilitats seria la resposta correcta. Ara ho farem així a la babalà una mica, triem aquesta mateixa, la tercera, per exemple. Doncs mira, l'hem fet correctament. Passem a la següent. L'app facilita sobretot, doncs hem triat aquesta primera, resulta que no l'hem contestada bé, però ens està dient que l'opció correcta era l'última, la tercera, ens la marca en verd. Passaríem a la següent. Si fem servir aquesta app, us podeu arribar a estalviar fins a una tercera part, per exemple, diem. I ens diu que sí, que és això, que és correcte. Passem a la següent
I ens diu que els exemples de negocis d'èxit que heu sentit a l'àudio són una fruiteria o una carnisseria, és igual, qualsevol. I ens diu que no l'hem encertada, que la resposta correcta era l'anterior. Clicaríem a la fletxa, llavors aquí si cliquéssim torneu a provar, que ara no ho farem, tornaríem a començar l'activitat si no haguéssim respost correctament totes les opcions i volguéssim tornar a començar. Aquí ja veiem que ens diu que hem encertat 2 de 4 propostes que ens feien, de 4 preguntes, i aquí ja tenim la solució o sigui, tota la frase completa, que seria l'opció correcta. Molt bé, doncs ara ja sortim d'aquí, anem tirant una miqueta més avall i aquí ens proposa aquesta icona de l'esquerra que hem de conversar. Ens proposa una sèrie de preguntes per generar conversa a partir del tema que hem estat comentant. Hem arribat al final de la tercera activitat i ara per la fletxeta igualment aniríem a la quarta. Molt bé, doncs ja som a la quarta activitat. Aquesta diu que compartim receptes. Aquí, per exemple, ens proposa que podem pensar una recepta senzilla, fàcil, i alguna altra de gairebé impossible o estranya, per exemple. Passem a la pantalla següent i aquí ens diu, per exemple, quins ingredients necessitaríeu per fer cada recepta d'aquestes que hem pensat. Doncs aquí hauríem d'explicar que es necessita tal o es necessita qual per fer aquesta recepta. Si continuem avall, ens proposa una altra cosa. Ara ens proposa un joc. Ja veieu que la imatge aquesta amb les bitlles i tal ja ens dona la idea que això és un joc. I si passem per sobre ens diu fem un joc de memòria. Ara seria qüestió de triar, d'anar destapant aquestes cartes que les pot anar destapant la Rosa Maria i si m'ajudeu i obriu el micro, aneu dient quina carta és la que us sembla que sigui correcta. A veure si les encerteu. Mira, aquesta l'ha encertada la Rosa Maria. Molt bé. A veure, destapen alguna altra? El pebrot amb crema. No funciona. Si veieu quina toca, ho dieu, Molt bé. Crema de pèsols. El remenat d'espàrrecs. Molt bé. I ens quedaria l'última. El gaspatxo, que necessitem pebrot. Molt bé, doncs ens diu que és correcte i ja hauríem fet aquest joc. Si volguéssim tornar a començar, clicaríem voleu tornar-ho a provar? I si cliquéssim aquí, se'ns tornarien a girar les cartes i hauríem de tornar a començar. Perfecte, les tornaríem a tenir com estaven abans i hauríem de tornar a començar el joc. Molt bé. Si continuem avall, una altra proposta que trobem és aquest apartat per saber-ne més. Això ho trobarem en totes les unitats i sempre hi ha alguna proposta per ampliar informació del tema que tractem en aquesta unitat. En aquest cas ens proposa que mirem i llegim aquest quadern de la col·lecció Parlem tu i jo, no sé si la coneixeu, és una col·lecció de la Secretaria de Política Lingüística pensada per a les parelles lingüístiques del voluntariat per la llengua per fomentar la conversa. Podríem entrar en aquest botó blau que ens deixa accedir al quadernet. Molt bé, aquí el tenim. En primer lloc, hauríem de fer la lectura que ens proposa. A continuació, hi trobaríem un còmic relacionat amb aquest tema. I finalment, ens proposa tota una sèrie de preguntes per poder començar a parlar sobre el tema que tractava el quadernet. Perfecte, doncs ara sortiríem del quadernet Parlem tu i jo. Molt bé. Aquest ja l'hauríem fet. Molt bé, passem. Perfecte. Anem a la pàgina següent, que és la pàgina 5, que és el que us comentava. Aquí ens fa una mica de resum de les activitats que hem fet. Veieu que hi ha algunes que hi diu sense interaccions. Aquestes són o bé activitats que són de conversa i que no són puntuables, però si tirem una miqueta més avall, veiem, per exemple, que aquest joc de memòria, que és l'únic que hem fet,
sí que ens diu que hem tingut 2 encerts de les 4 respostes que havíem de donar. Aquest resum només és orientatiu i no és cap puntuació ni res, és només perquè tinguem una mica d'orientació de com ho hem fet i en tot cas també perquè ens avisa que hem acabat el primer fil. Ara hauríem de tirar amunt, tornaríem a partir d'aquí, d'aquesta barra de navegació, tornaríem a la unitat 3 i ara faríem el segon fil. El primer ja l'hem fet, doncs ara aniríem a fer el segon. Molt bé, en aquest segon fil el que farem serà compartir receptes de cuina. Ara ja podríem entrar al fil 2, salut, i trobem la primera activitat. A la taula i al llit, el primer crit. Aquí ens proposen parlar de cuina i de receptes per menjar i també per viure. En primer lloc, hi trobem un àudio on ens explica una recepta. Aquest àudio ha estat extret dels dictats en línia, que és un altre material de la Secretaria de Política Lingüística. Si podem clicar un momentet aquest enllaç, o el d'aquí, és igual. Aquí trobaríem directament el dictat que tenim aquí als fils de conversa. Tenim 2 opcions, una per escoltar-la a una velocitat normal i una altra que aniria a una velocitat més lenta. Llavors, podem clicar un moment per sentir una miqueta i aquí hauríem d'escriure. 2 punts. Perfecte. Per a aquest estofat necessitarem... Molt bé. Doncs tanquem ja l'àudio. Aquí, si li diguéssim corregeix, ens donaria la solució. Exacte. I aquí, exacte. Trobaríem la solució i les incorreccions que haguéssim fet. Molt bé, doncs ja podem sortir del dictat i tornem a l'activitat 1. Perfecte, a l'activitat 1 i continuem. Aquí ens proposa que veiem un vídeo sobre la recepta per fer una tarta tatin. I després, la proposta d'activitat és que cadascun de les persones, per exemple, que tingueu en els grups de conversa, esculli una opció de les 2 que se'ns plantegen aquí a sota, on hi ha tota una sèrie de preguntes. Cadascú hauria de pensar quines respostes donaria a aquestes preguntes i després es podrien posar en comú. Si tries la cuina ens agrada, doncs hauries de respondre totes aquestes preguntes per després compartir-les amb tot el grup, les respostes. I si triessis comprar i fer menjar, doncs et desplegarien unes altres preguntes que hauries de respondre. Un cop arribats aquí, hauríem fet ja la primera activitat del fil 2. Passaríem a la segona. Aquesta activitat es diu Compartim receptes. Aquí trobem un joc on haurem de girar cartes i aparellar mesures i imatges. Podríem fer-ne un parell d'exemples. Rosa Maria, tu mateixa. Un polsim de sal, 2 gots de llet, 100 mil·lilitres d'aigua, un raig d'oli. Ja veieu que és un joc de memòria perquè t'has de recordar. 2 gots de llet. Ara. 2 gots de llet. Perfecte. I ens diu visca, o sigui que ja l'hem endevinada. Molt bé. Doncs en tot cas no els farem tots, només era perquè veiéssiu quin és el funcionament. Es tracta d'un joc de memòria, has d'anar recordant on t'has trobat els gots de llet i on t'has trobat el text que diu 2 gots de llet per anar-los aparellant. Perfecte. Doncs continuem avall. Aquí ens proposa una altra activitat. Seria arrossegar els noms d'aquests estris amb la imatge que li correspon. Doncs l'escorredora, els estalvis, la paella, perfecte, els bols, l'espàtula, la cassola i la ratlladora. Molt bé, doncs ja hauríem completat i ara aquí podíem comprovar si ho hem fet bé. Perfecte, les hem encertades totes. Molt bé, doncs hem arribat al final de l'activitat 2, passaríem a la pàgina següent i fem l'activitat 3. L'activitat 3 és ens relaxem. Aquí parla de l'estrès, de l'ansietat. Aquí tenim un àudio en què ens proposen consells per viure amb més tranquil·litat i per no estressar-nos. Si baixem una miqueta més avall,
Veiem que aquí tenim una pantalla blanca, que per tant és una pantalla informativa, només ens planteja algunes situacions que poden provocar estrès, doncs una separació, un divorci, la mort d'un familiar, etc. Si continuem avall, trobem ja una pantalla de color, aquesta ens està indicant que hem de fer alguna cosa, és a dir, conversar a partir d'aquestes preguntes que ens planteja relacionades amb el tema de l'estrès. I ara, si continuem més avall, aquí també és una pantalla blanca, és a dir, només és informativa, ens diu que a curt termini l'estrès pot provocar problemes diferents, ansietat, marejos, irritabilitat, etc. Si continuem avall, aquí ens proposa una activitat i és, a partir d'una sèrie de preguntes, respondre per generar converses relacionades amb el tema que estem tractant de l'estrès. Aquí hauríem acabat ja la tercera activitat i clicaríem en pàgina següent, passaríem a l'altra. Molt bé, aquí si baixem una miqueta, perfecte, ens proposa una sèrie de preguntes, una pregunta de com reaccionaríem normalment davant d'algunes situacions que poden ser estressants, com per exemple parlar en públic o tenir un examen l'endemà o tenir insomni i no poder agafar el son, etc. Imagineu que un amic o amiga es troba en alguna d'aquestes situacions, què li recomanaríeu, etc. Bé, doncs a partir d'aquí s'aniria generant la conversa, hauríem acabat aquesta activitat, l'activitat 4, clicaríem en pàgina següent i tornem a tenir el resum amb els resultats de les activitats d'aquest fil. Aquí tenim les dues que hem fet, perquè ja us he dit que les que són de conversa no són puntuables, per tant, aquí no sortirien i alguna potser que ens hem saltat i no sé si les hem fetes totes. Aquí només es registren aquelles que hem fet, d'acord? Bé, doncs amb el resum ens està indicant que ja hem acabat també el fil 2. Ara tiraríem amunt, aniríem a la barra de navegació, tornem a la unitat 3 i ara faríem les activitats del fil 3. Molt bé. Aquí ens diu que haurem de buscar arguments a favor i en contra de determinades mesures que podem prendre per fer més lleu el canvi climàtic. Doncs anem a veure quines activitats ens proposa. Estem a l'activitat 1, emergència climàtica. Ja sabeu que vivim moments preocupants per al planeta Terra i aquest és el tema que es planteja en aquesta activitat i en aquest fil. Si anem baixant una miqueta, aquí ens proposa tota una sèrie d'informació relacionada amb la situació d'emergència climàtica. Anem veient, si anem tirant avall, doncs anem veient tot d'informació relacionada amb això. Aquí tindrem un vídeo, aquí tenim una infografia i aquí un altre material relacionat amb la mobilitat sostenible. I, per exemple, aquí ens està dient que hauríem d'explicar, per exemple, aquí ens proposa prepareu conjuntament una llista d'accions que es poden dur a terme per plantar cara a l'emergència climàtica. Doncs aquesta seria una altra proposta de conversa. Hauríem acabat l'activitat 1, passaríem a la pàgina següent i ja tenim aquí l'activitat 2. En aquest cas, ens diu que l'emergència climàtica demana accions per part d'administracions, de polítics, d'empreses i també a nivell individual. I ens posa alguns exemples de coses que es podrien fer des de tots aquests àmbits diferents. Si tirem una mica més avall, veiem que aquí ja ens proposa tota una sèrie de preguntes que hauríem de respondre i que generarien conversa també. Si seguim avall, hauríem acabat aquesta activitat 2, clicaríem en pàgina següent i faríem l'activitat 3. Aquí ja ens diu que hauríem de prendre partit d'alguna cosa. És a dir, en aquesta activitat el que ens proposa és que caldrà que defensem opinions sobre aquest tema. Per exemple, aquí a baix ja ens diu que ens proposa de mirar un vídeo on el Capità Enciam, no sé si us en recordeu d'un programa que es feia a TV3, que sortia aquest personatge i que intentava conscienciar els nens de la importància dels canvis de conducta, això, en relació amb el consum. Llavors, aquí, en aquesta activitat, el que ens proposa és que ens posicionem o bé a favor, continuem una miqueta més avall i ens podem posicionar o bé a favor del Capità Enciam, és a dir, que els petits canvis que puguem fer a nivell individual poden canviar coses, o bé, si tirem més avall, continuem més avall,
Aquí ens proposa l'altra opció, que és que encara que fem canvis a nivell individual, no podrem fer gaire cosa per canviar-ho. És a dir, aquí ens proposa que uns siguin partidaris d'una opció i els altres siguin de l'altra i a través d'aquestes preguntes defensin els seus arguments. D'acord? Si continuem avall, aquí, per exemple, ens proposa un joc i ens diu, si cliquem aquest botonet blau, se'ns desplegarà el joc i haurem de posar en ordre aquesta seqüència d'imatges. Quins són els països més contaminants? D'aquests 5 que tenim aquí, quins creieu? Ajudeu-nos a posar-los en ordre. Marta, per exemple, ajuda'ns. Tu quin creus que és el país més contaminant de tots? Espera, que tenia el micròfon tancat. Ja m'ho he pensat. Tu quin creus que és? Jo diria que és la Xina. La Xina. Molt bé, perfecte. Doncs ja la tenim en primer lloc. I el segon, quin hi posaries tu? Hi posaria Estats Units. Vale, doncs arrosseguem els Estats Units. La tercera, què et sembla? L'Índia, Rússia o el Japó? No, segurament el Japó. Vale, doncs deixem-hi el Japó. I després ens quedaria Rússia i la Índia. I la Índia, amb aquest ordre. Primer Rússia i després la Índia. Tal com estan, perfecte. Doncs ara tirem avall i anem a comprovar-ho. Doncs no. Ens diu que has tingut 3 encerts, però n'hi ha 2 que em sembla que estan invertits. L'Índia hauria d'anar al lloc del Japó. Molt bé. Podem consultar també la solució. Sembla que... això. A veure, ara. Perfecte, ara ja ho tindríem bé. Molt bé, gràcies Marta per col·laborar. Molt bé, ara podem tancar ja aquesta activitat. Tirem una miqueta més avall, hauríem acabat l'activitat 3 i passaríem a l'activitat 4. Aquí tornem a tenir una pantalla de presentació, aquesta blanca. Si tirem una miqueta més avall, ens fa una proposta d'activitat i és: marqueu 6 bones idees per contribuir individualment a alentir el canvi climàtic. D'entre tot el que heu vist, segur que podreu extreure'n 6 bones idees d'aquesta llista. Anem a mirar quines ens sembla que poden contribuir a millorar el canvi climàtic. Per exemple, regar les plantes abundantment per mantenir un ambient fresc. Creieu que sí que seria una bona idea? Puri? Que ens ajudes? No és una bona idea. Jo posaria millorar la mobilitat anant en bicicleta, aprofitar la llum natural, fer dutxes ràpides i fredes, suposo que seria reutilitzar objectes vells, plantar arbres i aparells elèctrics de baix consum, jo crec. Doncs anem a comprovar-ho. Perfecte, molt bé, les has encertades totes. Molt bé, moltes gràcies per col·laborar. Perfecte, doncs veus, ja tindríem l'activitat aquesta feta. Si continuem avall, ens proposa una altra activitat i seria que ara hauríem de preparar 10 arguments, cadascun dels membres del grup de conversa, i exposar els punts de vista de cadascú intentant convèncer l'altre. Molt bé, un cop fet això, si continuem baixant, ja hauríem fet les 4 activitats d'aquest fil, passaríem a la pàgina següent i tornem a tenir un resum de les activitats que hem fet. Molt bé. Com ja hem acabat aquest fil, tornaríem exactament a la unitat 3 i ja faríem el fil 4, que és l'últim, i anem a veure quines activitats ens proposa. Coneixereu alguns plats d'arreu del món, parlareu d'altres que conegueu i recuperareu expressions ben saboroses. Molt bé, doncs entrem ja al fil 4. Aquí tenim la primera activitat, plats d'arreu, i ens diu que parlarem de plats de cuina internacional. Aquí ens proposa un joc que diu arrossegueu els noms dels plats i col·loqueu-los a la franja superior de cada imatge i a la franja inferior de cada plat col·loqueu-hi els noms dels països. Ara no la farem, veieu aquí que proposa 4 plats, 4 noms de plats i 4 països que hauríem de relacionar. Aquesta podria ser una activitat interessant en els vostres grups de conversa, per exemple, amb les persones que són d'altres països perquè expliquin quins són els menjars típics del seu país o quins són els que cuinen més sovint. Com a proposta, podria ser un exemple de les activitats que podríeu fer amb ells.
Si continuem avall, aquí ens proposa que comentem quins creiem que són els ingredients principals d'aquests plats que acabem de veure i ens posa un exemple. Per exemple, per fer el tapado cal tots aquests ingredients. Un cop aquí hauríem arribat al final de l'activitat 1 i passaríem a l'activitat 2. Expressions saboroses. Aquí el que trobarem és un recull de frases fetes que estan relacionades amb el menjar. Si tirem una miqueta més avall, perfecte. Veieu que aquí tenim tot de frases fetes. Això és interessant perquè també les persones que estan aprenent la llengua i que la volen practicar doncs entren en contacte també amb tota aquesta cultura que comentava abans el Jordi, doncs de la gastronomia, ara, per exemple, de les frases fetes, de la cultura del país, en definitiva. Si cliquéssim en aquests interrogants que trobem en algunes de les frases fetes, doncs qualsevol, donar gat per llebre mateix, o el que tu vulguis, Rosa Maria, doncs ens diu que donar gat per llebre significa o es diu quan s'enganya fent passar una cosa per una altra. Si cliquéssim el de tallar bacallà es diu quan algú mana en un afer o en una organització. Bé, doncs només cal veure en un parell d'exemples, però veieu que aquí n'hi ha unes quantes més, es poden anar clicant cadascun d'aquests interrogants per veure quin és el significat de cadascuna. Posar-hi més pa que formatge, el més calent és a l'aigüera, etc. Hauríem arribat al final de l'activitat 2. Passaríem a l'activitat 3. Aquí, en aquesta activitat, farem un exercici de memòria i de cartes. Si anem a la pantalla verda on diu feu clic aquí, si cliquem, aquí ens apareixen unes imatges i ens demana que completem el text amb paraules relacionades amb l'alimentació. De fet, són les frases fetes que hem vist ara fa un moment que les hauríem de completar amb una paraula que falta en cada cas. En aquest cas, hi hauríem de posar allà el bacallà. Comprovem i ens diu que és correcte. Passem a la següent i ens diu agafar el rave per les fulles. Comprovem i l'hem feta bé. Allioli, ja veieu que sempre hi ha una imatge que l'acompanya i que en tot cas dona una pista. Comprovem, és correcte. Al pot petit hi ha la bona confitura. Comprovem, perfecte. Arribar i moldre. Comprovem, molt bé. Donar gat per llebre. Ja veieu que hi ha activitats que són molt senzilles, que fins i tot persones que no tinguin un nivell gaire alt o estiguin començant a practicar el català, amb l'ajuda de les imatges els pot ser molt fàcil de poder fer totes aquestes activitats. Per un rave no deixa de coure, per un nap no deixa de coure's l'olla. Posar-hi més pa que formatge. Són totes les que hem anat veient. Aquí en trobem una altra. S'ha acabat el bròquil. Molt bé, comprovem. I ara podem comprovar els resultats i aquí ja veiem tots els encerts i l'error que hem tingut. Perfecte, molt bé. Ara tiraríem enrere. Molt bé. Aquí ara ja ens proposa que triem algun aliment d'aquests que han aparegut a les frases fetes i que expliquem una recepta que el faci servir. Aquí veiem un vídeo amb una recepta de com es fa l'allioli. Molt bé, hauríem acabat l'activitat 3, passaríem a l'activitat 4. Aquí ens diu que després de tant de menjar segur que ens ha agafat gana. Doncs bé, és hora de parar taula. Com pareu taula? Doncs aquí, per exemple, una miqueta més avall ens proposa un joc en què haurem d'encertar quins 3 estris faríem, d'aquests 3 estris, quin faríem servir per parar la taula. En principi, una paella no la faríem servir, oi? Una escorredora per parar taula tampoc, però uns estalvis potser sí. Doncs marquem els estalvis. Aquest sí que va a taula i ens estalvia de cremar les tovalles. Perfecte, ho hem fet bé. Doncs continuem avall.
I aquí ens demana que organitzem com per a taula quan estem en un sopar d'amics. Si cliquem aquest botonet blau, ens proposa un altre joc per a taula. Molt bé. I aquí ara ens ajudeu una mica, per exemple, el Jordi. Jordi, ens vols ajudar a posar en ordre aquesta taula? Ho intentarem. Va, per on comencem? Quina et sembla que és la primera? Posar, no, les tovalles. Les tovalles, perfecte, doncs la posem primer. Després, què hi posaríem? Jo després començaria a posar els coberts, per exemple. Vale, doncs posem-hi els coberts. Després els plats. Els plats. Els gots. Els gots. Els estauvis i la cassola. Perfecte. A veure, doncs, comprovem si ho hem fet bé. Doncs mira, anaven primer els plats que els coberts. De fet, si veieu la imatge, ens dona una pista perquè en primer lloc tenim les tovalles sense res més, en segon lloc hi ha plats i no hi ha res més, i en el tercer ja hi veiem un pot amb coberts. Les imatges ens ajuden una mica també a donar-nos pistes per poder anar col·locant. Perfecte, Jordi, moltes gràcies per ajudar-nos i participar. Molt bé, doncs sortim ja d'aquesta activitat, Rosa Maria. Continuem avall. Hem acabat l'activitat 4 del fil 4, tirem endavant i tornem a trobar-nos el resum amb els resultats de les activitats que hem fet i les que no hem fet, doncs, evidentment, no hi surten i si són converses, tampoc. Ara ja hauríem acabat tota la unitat 3. Si volguéssim, hem fet tots els fils, el fil 1, el fil 2, el fil 3 i el fil 4. Per tant, hem completat tota aquesta unitat, la unitat 3. Ara, si volguéssim fer-ne una altra, ens aniríem aquí, on té la Rosa Maria el cursor, clicaríem fils de conversa, tornem a la pàgina principal i ens tornem a trobar totes les unitats. Ara no hi entrarem, perquè llavors ho faríem massa llarg. El que sí que volíem era, com aquí en aquesta unitat 3 hem volgut fer una unitat perquè veiéssiu el procés de com es navega, diguem, per anar d'una activitat a l'altra, per anar d'un fil a l'altre, perquè veiéssiu una mica tot el procés. Però, en tot cas, en aquesta unitat 3 no tenim recollides la diversitat, diguem, d'activitats que hi ha al llarg dels fils. Llavors, el que sí que volíem fer era ensenyar-vos alguna altra activitat concreta per ensenyar-vos, per exemple, Rosa Maria, podríem veure un vídeo interactiu, podríem entrar a la unitat 2, al fil 1, l'activitat 1, perfecte, i al final de tot d'aquesta activitat, avall, molt bé, tenim un vídeo interactiu. És un vídeo on surt el Quim Masferrer i el seu pare i veureu que el que fa el vídeo és que es va reproduint, anem sentint totes, anem veient les imatges i el so i tot plegat i en algun moment s'atura i ens proposa una pregunta que haurem de respondre per continuar avançant en la visualització del vídeo. Fem-ho, Rosa Maria, si pots. En poca estona, el Quim m'ha parlat un parell de vegades del seu pare. No crec que sigui tan tancadot, com diu ell, perquè normalment els testos s'assemblen a les olles. Molt bé, doncs aquí ja ens fa una proposta. Una frase feta, cliquem i ens diu quina expressió fa servir la llum per dir que el fill és com el pare? Tal faràs, tal trobaràs? Els testos s'assemblen a les olles o no combreguen amb pedres de molí? Doncs ha dit que els testos s'assemblen a les olles. Perfecte. Ara ens proposa una altra qüestió. Totes les opcions anteriors són frases fetes. Una frase feta és una frase que sempre es diu de la mateixa manera i amb un significat conjunt que no pot ser deduït del significat dels seus components. Triaríem aquesta primera opció. Molt bé, ens diu que és correcte i ara ens diu que tenim 2 encerts de les 2 preguntes i podem continuar amb la visualització del vídeo. Li he demanat que me'l presenti i per fer-ho el Quim m'ha portat a l'hort. Quim Masferrer. Home, Júnior i sènior. Júnior i sènior? Sí. I què feu? Què esteu fent? Us ajuda el Quim a treure herbes i tot això? No, ara ell té molta feina i no, el que m'ajudava...
Aquí ens proposa una altra qüestió. De vos, si us plau, cliquem aquí i ens diu la llum ha tractat el pare d'en Quim amb confiança però amb respecte. Per aquesta raó ha fet servir el tractament de, en principi, no? L'ha tractat de vos, segona persona del plural, clicaríem aquesta. Perfecte. Com l'hem encertada, ens diu que sí, que l'hem encertada i podem continuar amb la visualització. Quan era petitó i tant, jo cridava a punta de clar a l'estiu. I costava molt. Molt bé. I aquí ens proposa augmentatius i diminutius. Arrossegueu les paraules als llocs buits corresponents. La Llum ha dit que en Quim pensa que el seu pare és tancadot i el pare del Quim acaba de dir que quan el seu fill era petitó no li feia gaire cas, exactament que no li creia. Comprovem? I sí, ho hem fet bé. Continuaríem bé. Potser ho podem deixar aquí. No. Podem aturar... Exacte. Podem aturar el vídeo, només és perquè veiéssiu una mica el funcionament d'aquests vídeos interactius. Ara podríem anar a veure un altre tipus d'activitat que creiem que també us pot resultar interessant. Hauríem d'anar a la unitat 6. Fils de conversa, unitat 6. Activitat 2. Ai, perdona, fil 3. Del fil 3. Fil 3, perdona. Activitat 2. Molt bé. Si tirem una miqueta més avall, perfecte. Aquí ens parla, per exemple, de llistes d'èxits de cançons i ens proposen un altre joc. Ens diu, coneixeu la cançó Boig per tu? Us agradaria cantar-la en un karaoke? Si cliquem on diu aquí la teniu, entraríem directament al vídeo amb el karaoke del Boig per tu. Vale, perfecte. Perfecte, gràcies, Rosa Maria. Doncs ja veieu una altra activitat que es podria fer en aquests grups de conversa que feu vosaltres, doncs per fer alguna cosa diferent o pot ser, no sé, si no tenen molta vergonya els vostres participants, doncs podríeu proposar-los de fer un karaoke en algun d'aquests grups de conversa que feu. Aquí, en tot cas, per fer aquest material hem triat la cançó del Boig per tu, però si podeu entrar al karaoke aquest de l'agafaelmicro.cat, que si hi entrem, proposa tota una llista de cançons catalanes, evidentment, per fer karaoke i amb la subtitulació perquè es puguin anar cantant. És una manera també de donar a conèixer a les persones que estan aprenent català doncs la cultura del país a través de les cançons i la música, no? Vale, molt bé. Després, encara us volíem ensenyar una altra activitat diferent. Per exemple, anem a la unitat 1. Al fil 2. Vale. I l'activitat 1. Si anem tirant avall, aquí, per exemple, si cliquem aquest botonet blau, podrem fer una sopa de lletres. I aquí ens diu que hem de trobar els noms de 8 peces de vestir d'hivern. Aquí a la dreta ja ens diu quines són les peces que hem de buscar: abric, bufanda, guants, mitjons, botes, camisa, jersei, pantalons. Molt bé, Rosa Maria, ja n'ha trobat un, els guants, la bufanda. Bé, seria qüestió els pantalons. Molt bé. Però si, per exemple, ara en trobessin 3, ja veieu que a la dreta es van marcant els resultats que ja hem trobat, que ja hem encertat. Si tiréssim una miqueta més avall, veieu que tenim la possibilitat, si no en trobem cap més, de comprovar-ho. Hem obtingut 3 resultats, però podem mirar la solució. Perfecte, doncs aquí tenim la camisa, els mitjons, les botes, etc.
Molt bé, doncs aquest seria un altre tipus d'activitat que també hi ha dintre dels fils de conversa. I ja per acabar, podríem mantenir-nos aquí a la unitat 1, al fil 2, però aniríem a l'activitat 3. Activitat 2, activitat 3, perfecte. Aquí, per exemple, ens proposa fer un test de personalitat per saber quin estil tenim a l'hora de vestir. El podem fer també. Vale, i cliquem. Som-hi. Imma, ens ajudes tu ara? I així sabem quin és el teu estil a l'hora de vestir? Ui! Va, anima't, va, ajuda. Com t'agraden les camises? Home, depèn. Blanques, de quadres? Va, posem blanques. Blanques? Sí. Doncs apa, blanques. I els pantalons de tiral, texans, de xandall, malles, folgats? Texans. Texans. Perfecte. Com dus les jaquetes? Folgades, combinades amb armilla i ajustades, gabardines o no hi ha res com una dessuadora? Folgades. Folgades. Com són les teves samarretes? No en dus gairebé mai o són en temes esportius? No en dus gairebé mai? No en duc gairebé mai. Doncs apa, triem aquesta. I quin calçat portes? Sabatilles esportives, ballarines, botes de canya, talons? De pell i amb cordons. De pell i amb cordons. Molt bé. I quins colors prefereixes? Els neutres, els negres florejats o qualsevol mentre sigui amb quadres? Neutres. Posa neutres. Vinga, posem neutres. I quin complement tries? Ulleres de pasta, motxilla o sempre d'una bona marca? Ulleres de pasta. Doncs apa, triem ulleres de pasta. Perfecte. Ara gira la ruleta i sabrem quin és el teu estil a l'hora de vestir. Molt bé. Clàssic. Ets una persona de pocs riscos. Tens unes poques peces bàsiques en tons neutres, de línies senzilles i atemporals. Gabardines de tota la vida, camises blanques, pantalons rectes i accessoris de marca. Les sabates amb talons i, en el cas dels homes, sempre de pell, sisplau, i si pot ser, italianes. Molt bé, doncs ja està. Si volguéssim tornar a fer el test, clicaríem aquí a torneu a fer el test. Podem clicar. Perfecte, i tornaríem al principi i podríem tornar-lo a fer, d'acord? Bé, doncs en principi aquestes eren les activitats i el que us volíem ensenyar una mica dels fils de conversa. Ja veieu que les activitats són molt diverses, depèn del nivell, esclar, dels grups de conversa que esteu fent, doncs ja veieu que hi ha unes activitats que potser són més senzilles, d'altres que potser són més complicades, però bé, en tot cas creiem que en tots els nivells podeu trobar i estirar algunes d'aquestes activitats que les podeu utilitzar, com us deia, o bé en els grups de conversa o bé com a material complementari per treballar després, quan hàgiu acabat les sessions dels grups de conversa. Bé, en tot cas, esperem que us sigui molt útil. Ja veieu que hi ha molt de material, és a dir, aquí es tracta ara de remenar i remenar i anar triant allò que us interessi, que us convingui, que s'adapti als vostres grups de conversa o que estiguin relacionats, doncs jo què sé, amb temes que toqueu. Potser toqueu els temes de la gastronomia, de la música. Doncs quan toqueu algun d'aquests temes podeu estirar aquí d'algunes activitats que ja veieu que tracten tots aquests temes també. Rosa Maria. Sí, digues. Dèiem potser de comentar que res, molt breument, un minut. Hi ha un altre material a banda dels fils de conversa que creiem, amb la Rosa Maria comentàvem que potser també us pot interessar. És una col·lecció de vídeos que es diu Màgia per conversar, en què un mag fa diversos jocs de màgia i proposa diverses preguntes per generar conversa. Ara mateix... Això és l'anunci. La màgia és una sensació i com a tal la podem trobar a tot arreu, fins i tot en àmbits com l'arquitectura. Alguna vegada heu fet castells amb cartes? A mi m'encanta. Faré una construcció molt senzilla. Construcció simple, sense cap secret ni misteri. Ara bé, només li hem de canviar un petit detall perquè es torni una miqueta més interessant. Hi ha edificis que semblen màgics. No s'acaba d'entendre com és possible
que no caiguin. No em digueu que això no és misteriós. Als anys 80, el mag David Copperfield es va fer famós fent màgia en monuments. Va aconseguir impressionar milions de persones de tot el món assolint reptes com el de fer desaparèixer l'Estàtua de la Llibertat o el de passar a través de la Gran Muralla Xinesa. Però també és possible aconseguir il·lusions sorprenents fent màgia amb construccions molt més simples, com per exemple aquesta. Hi ha edificis que semblen màgics per la forma que tenen o pel lloc on estan ubicats. D'altres, no s'acaba d'entendre com és possible que no caiguin. Fa anys que tinc pendent visitar llocs fascinants com la colònia Güell o Sant Climent de Taüll. I vosaltres, quins llocs, quins monuments teniu pendents de visitar? Parleu-ne amb la vostra parella lingüística perquè quan parleu, feu màgia. Molt bé. Bé, doncs ja heu vist que a partir d'això del mag que fa un joc de màgia, doncs el que fa és proposar preguntes per generar conversa. Ara mateix d'aquesta col·lecció en tenim 10 vídeos disponibles, estan penjats al web de Llengua Catalana, però la col·lecció completa constarà de 22 vídeos. Amb la Rosa Maria comentàvem que també pot ser un material útil per als vostres grups de conversa, doncs això, perquè precisament el que fan és proposar preguntes i a partir d'aquí que es pugui generar conversa. I bé, em sembla que fins aquí el que us volíem explicar. Passo la paraula a la Rosa Maria. Sí. Em sentiu, oi? Sí. Com us deia la Sílvia, aquests materials són aquí al canal de YouTube de Llengua Catalana, a la llista de reproducció Màgia per conversar. Recordeu que a les altres sessions també us havíem mostrat alguna llista de reproducció, la de l'EP Escolta i Parla. Doncs aquí aquesta pensem que sí que us pot ser interessant. Els trucs de màgia sempre són molt atractius i aquests donen per continuar parlant amb la vostra parella lingüística. La vostra parella o en el vostre cas el vostre grup. Ara ja deixo de compartir pantalla i així ens veiem les cares tots. Ara ja us he perdut. Ara, aquí. I Jordi, si vols que obrim el torn de paraules, si algú vol fer algun comentari, creuen que aquest material pot ser útil, els fils de conversa, aquest últim recurs que comentàvem amb la Sílvia de la màgia, bé, perquè som a la vostra disposició pel que necessiteu. Molt bé, teniu alguna pregunta per fer-li, per fer a aquestes noies? Sí, jo inicialment el que veig que és un material immens, és immens. Sí, és immens, sí. I si dieu que quan acabeu tindreu entre 300 i 400 activitats, doncs encara més. No serà un mar, sinó que serà un oceà. I el que a mi primer se'm surt és que, almenys em surten a mi, que és el dir, doncs, un dia m'hi posaré un parell d'horetes i aniré resseguint una cosa i l'altra pensant en el grup, en aquestes persones, etc. I jo penso que és una cosa que aconsellaria de fer-ho perquè ara jo tinc alguna pregunta a fer, també, però vull dir que a veure, que veig molt clar que això en els grups virtuals, evidentment, compartir una cosa com aquesta que es pugui interessar en la persona que porti el grup virtual, això aquí no té cap dificultat, no? Una pregunta que volia fer és possible que això hi heu pensat alguna vegada, de política lingüística, que això pugui ser un material, per exemple, simplement per una persona sola, també? És a dir, que una persona que ha anat en un grup i que se'n va a casa i que diu, ai, vaig a veure si practico una mica de català. Sí, Jordi, també. Hi ha moltes preguntes que es poden respondre. De fet, en alguns enunciats de les activitats ho diu, que hi ha preguntes que es poden respondre en parella o en grups de conversa o bé individualment. Sí, hi ha moltes...
Després, no només preguntes que es poden respondre, sinó que ja veus que hi ha jocs que els pots fer. A veure, en principi, la idea, com és un material per voluntariat per la llengua i per les parelles lingüístiques, sí que estan pensats perquè el resolguin, com hem fet ara, no? Amb l'Imma, amb la Puri, que hem demanat, doncs faríem una mica el mateix amb la nostra parella lingüística. Tu què et sembla? Això ens ho posem aquí o allà, ¿vale? Però és veritat que una persona sola ho podia haver fet. La Rosa Maria sola, hi ha hagut alguns exercicis que els ha anat fent ella sola. És a dir, que tens l'opció de compartir-ho amb una altra persona o de fer-ho tu pel teu compte. Molt bé, molt bé. O fins i tot també, Jordi, de fer-ho a casa, un de sol, i després, quan arriben al grup, comentar aquella activitat que ha fet de manera individual perquè el tema, el contingut, la recepta, el que sigui, les frases fetes, li suggereix preguntes que vol exposar en el grup. Això també seria una possibilitat d'explotació. Sí, sí. Molt bé, molt bé. Jo trobo que una cosa que és molt positiva aquí és per al tema de la comprensió oral. Tant en els vídeos com en els àudios, tot aquest exercici que es pot fer de comprensió oral, en què es va veient, es va sentint, sobretot els vídeos, penso que és molt interessant. I la pregunta que faig, una altra, és: es poden baixar aquests vídeos, per exemple, o aquestes unitats que heu posat? Per exemple, algunes segur que no, perquè, no sé, m'imagino. Quan dius baixar, Jordi, vols dir descarregar en el dispositiu, a l'ordinador, per després compartir. En el mòbil, sí, en el mòbil. Sí, la veritat és que com que això ho tenim a la pàgina web de Llengua Catalana, el que és més còmode és compartir l'enllaç de la pàgina, perquè d'aquesta manera ni carrega el mòbil, o sigui, no ocupa espai. Sabeu que quan descarregueu un vídeo moltes vegades ocupa molt d'espai en el mòbil. Doncs d'aquesta manera descarregueu l'enllaç i s'accedeix exactament al mateix. Penso que fins i tot és millor. Perfecte. Voleu preguntar vosaltres alguna pregunta més? Segur que sí. Sí, Jordi, jo tinc un parell de comentaris a fer sobre aquesta presentació, que ha estat força bona. Felicitacions, ha estat molt aclaridora, I bé, pel que fa als vídeos de quan parles fes màgia, la meva parella lingüística, el voluntariat per la llengua, sí, són útils, però és que a més el voluntariat per la llengua té un grapat, un gruix de continguts gràfics amb preguntes, amb un bon grapat de preguntes que podem fer servir a les trobades, i anem parlant de manera força natural. Llavors, per exemple, recordo que fa un parell de setmanes vaig parlar amb la meva parella lingüística sobre el Black Friday. Llavors, vam parlar de costums, de compres, de productes que la gent molt sovint compra a les botigues de proximitat, per exemple, fent una comparació amb les xarxes més grans, com l'Amazon, per exemple. Per tant, tenim moltes coses a parlar per mitjà d'aquests continguts. I una cosa més és que, bé, m'ha semblat força interessant que aquest recurs del Fils de Conversa tingui una eina que ens permet de cantar al karaoke. I recordo que també fa un parell de setmanes, és una cosa que vaig comentar, per exemple, amb l'Andrea, amb un grup de l'univers intermedi, vaig fer servir una cançó del Gerard Quintana, de l'Empordà, per parlar de parts del cos humà. És que a la cançó hi ha una paraula que té a veure amb parts del cos humà i que és a la lletra de l'Empordà. Però què vam fer? Vam treballar el vocabulari, el lèxic de parts del cos humà i, a més, vaig demanar-li als meus aprenents que cantessin una mica unes línies, uns fragments de la cançó de l'Empordà. I els va agradar força, perquè vam cantar de mica a mica, esclar, i ens vam passar força bé.
I per acabar, hi ha una eina força bona pel que fa a les frases fetes, que és Rodamots. Per tant, podem treballar amb aquestes frases fetes durant la classe segons el tema proposat i després enviar aquestes frases o l'enllaç de Rodamots per a aquests aprenents perquè puguin donar un cop d'ull, sí? Per tant, és una eina, aquesta eina de converses, de fil de converses, és un món. És que és tan complexa que ens fa difícil la vida, que podem triar per treballar amb els nostres aprenents. Però és força bona i solicito. Gràcies, Rodrigo. Gràcies, Rodrigo. El que sí que us dèiem és que en tot cas ja veieu, no cal fer ni totes les unitats, ni totes les activitats, ni tots els fils. Com deia la Rosa Maria, el que podeu fer és descarregar l'enllaç de l'activitat, copiar l'enllaç i d'aquesta manera no ocupeu espai als vostres mòbils o als vostres dispositius i copiar només aquella activitat que us interessi, és a dir, no cal que les feu totes. Si hi ha, per exemple, aquesta del karaoke que t'agrada, doncs tu t'agafes l'enllaç, te'l copies i accedeixes a aquell karaoke i només fas servir el karaoke. Que voleu treballar les frases fetes? Per cert, a la unitat on hi ha una unitat on també es tracten altres frases fetes i també hi apareix el Rodamots, que de fet hi enllacem, perquè, com tu dius, és un recurs que té molt de material. Vull dir que, de fet, hi trobareu, és veritat que hi ha molta quantitat de cosa, però si aneu remenant veureu que hi ha molts temes. Jo què sé, per exemple, el que hem tractat en aquesta unitat de la gastronomia, segur que en algun moment en els vostres grups de conversa parleu de plats, de menjars tradicionals d'aquest país o d'aquest altre, o de Catalunya o d'allà on sigui, no? Doncs també poden servir aquestes petites píndoles, que les podeu utilitzar com a recurs en els grups de conversa o, si això no us convé, com a material complementari quan acabeu aquestes sessions, doncs de dir, doncs consulteu i els podeu passar l'enllaç directament. Consulteu aquesta activitat i feu aquest joc de posar-hi els noms dels plats al seu lloc i els països d'origen, i en la pròxima conversa el que parlarem és de... comentarem tot això i cadascú explicarà quins plats són els que es cuinen als seus països o quin és el seu plat preferit o què us agrada cuinar, no ho sé. Tot això és una excusa, quasi, per... De fet, totes les activitats dels fils de conversa són excuses per fomentar la conversa. El que passa que intentem que sigui d'una manera lúdica, divertida, que no sigui una cosa seriosa ni una classe, sinó que sigui una cosa molt lúdica, molt de jugar, i molt entretinguda. Aquest és l'objectiu principal, Sí, com us dèiem també en les altres sessions, de fet, en els dispositius mòbils, aquestes activitats que estan fetes amb la mateixa eina de les que us vam ensenyar per l'EP interactiu, es veuen fins i tot millor que amb l'ordinador. Com us heu fixat que abans hi havia algunes imatges que quedaven fins i tot massa grans en la pantalla. Doncs en els dispositius es recol·loquen molt bé. I si voleu, comparteixo un moment pantalla perquè veieu que a l'hora de compartir, aquí tenim els fils de conversa, podeu compartir directament tota la URL, o sigui, anar directament a aquesta pàgina o, com deia la Sílvia, compartir una unitat. Fixeu-vos que aquí dalt veieu que posa unitat 1. Esteu compartint, si copieu aquest enllaç, només la unitat 1. Si aneu al fil 1, només compartireu el fil 1. Ja sabeu que cada fil té 4 unitats, com us deia la Sílvia. Per tant, podeu fragmentar allò que voleu compartir amb el vostre grup. Sí? Sí, molt bé, Molt bé, això... Ai, Jordi, se t'ha apagat el micro. Sí, aquesta idea que acabeu de dir trobo que és molt bona, perquè es pugui fragmentar, que es pugui anar com a mínim fins al fil, d'acord? Exacte. Per poder-lo obrir. Sí. Molt bé, molt bé. Bé, jo no tinc res a dir. Hi ha una cosa que m'agrada molt i és que he anat copsant les preguntes que es fan per la conversa i m'han agradat molt. Simplement perquè jo tinc com una mica de dèria que en les preguntes que ens fem entre nosaltres
hi pot haver una certa gradació de complexitat i segons la tipologia de preguntes. I heu fet moltes preguntes que esteu fent sobre l'autodescripció, sobre si m'agrada o no m'agrada, etc. Preguntes sobre el coneixement que tenen de l'entorn, si això ho conec així o si tinc allà, i algunes preguntes també de tipus de narratives del que ha succeït, alguna cosa o alguna altra. Però no es fica massa en temes instructius o argumentatius que de vegades són més complicats per persones que estan començant a parlar. Dic, això m'ha agradat molt perquè veig que aquest tipus de preguntes, a més, evidentment, fetes en plural, que trobo que està molt bé, i és una mina allò de preguntes i va acompanyada d'aquest element que a vegades en els xerrams junts no tenim, que és no tenir tanta imatge, tants elements que bé, els hem d'inventar una mica. De fet, Jordi, nosaltres tampoc teníem materials d'aquest tipus fins ara. És ara que ens hi hem començat a posar. Vull dir que des de fa poc que hem començat a fer materials perquè, no, Rosa Maria, fins ara el que teníem era com vosaltres, funcionàvem també amb suport paper, bàsicament. El que passa que sí que és veritat que vam veure la necessitat i perquè molta gent ens ho demanaven, per exemple, els voluntaris virtuals, que els aniria bé algun material virtual, però de fet el fan servir tant els del voluntariat virtual com els del voluntariat presencial quan es troben. Vull dir que sí que és veritat que tot això, tots aquests elements es van introduint, però està bé que si nosaltres tenim, per exemple, fils de conversa, l'EP o el que sigui, doncs vosaltres utilitzeu allò que us convingui, el que us vagi bé. És a dir, no cal que utilitzeu tot, sinó que estireu una miqueta el que us va bé per les vostres i adaptar-ho als vostres grups de conversa i als nivells que tingueu. I ens agradarà molt també tenir una mica de feedback, Jordi. Això que tu deies, tinc ganes de dedicar-hi 2 hores per mirar-m'ho, doncs també, evidentment, és recomanable que primer us ho mireu vosaltres per després poder-ho fer amb el vostre grup i quan ho proveu, amb la Sílvia dèiem que sí que seria interessant o mitjançant el qüestionari aquest que us ensenyàvem o a través teu, Jordi, que ens feu arribar la vostra opinió perquè ens serà molt útil per millorar els materials, per saber què és el que funciona més, què és el que no funciona tant i entre tots fer-los millor. Sí, molt bé. Llavors fem les proves, per exemple, si ho fem la setmana vinent i això va bé, això no va gaire bé, llavors ho comuniquem al Jordi i el Jordi us ho comunica, Exacte, això pot ser una manera, sí. Pot ser la setmana vinent o l'altra, o més tard, Rodrigo, després de vacances de Nadal, quan vulgueu. Nosaltres pressa no us en posarem, però sí que ens agradaria tenir una mica de feedback vostre perquè... Penso que és molt important que hi hagi aquesta mena de comunicació, aquest pont, perquè nosaltres que penquem, llavors coneixem els detalls, el que funciona o no funciona, i vosaltres que teniu una responsabilitat, perquè vosaltres sou responsables, per tant, tenir aquestes eines de comunicació és força necessari. Jo agraïm força, Sí, nosaltres necessitem la vostra opinió, que sou els que esteu a peu de carrer, com dius. Molt bé. Exacte. Perfecte. Més preguntes? No? Sí. Jo hi ha una coseta que a mi m'agradaria que d'alguna manera, ja que hi ha aquestes indicacions, una cosa que em preocupa a mi de la conversa és el fet de l'espontaneïtat. El català té un munt d'expressions que són espontànies a l'entorn de coses de sorpresa, per exemple, no? Sí. Se m'ha acudit quan fèieu el joc de destapar cartes, no? Diguem-ne, si resulta que tu esperes que una cosa surti i dius, ostres, no. Expressions de lamentació, expressions de sorpresa agradable, tota la col·lecció d'expressions que tenim en català, que com que es donen justament moltes vegades en el món de la literatura, es donarien en el teatre, en què hi ha les reaccions d'uns dels altres, no? I en la conversa, fins que no es fa molt viva, no apareix això, aquest element, no? Que d'alguna manera penseu que tots aquests
expressions espontànies que tenim en català i que són molt pròpies, no? I aquí podríem afegir-hi també els insults o altres coses, però vull dir, aquesta espontaneïtat catalana que de vegades la perdem, no? Dic simplement una referència. D'acord, Jordi. Molt bé, doncs si... Jordi, si em permets fer un comentari, sí, estic d'acord, Estic d'acord i penso que és una cosa interessant d'ensenyar als nostres aprenents aquestes paraules, per exemple, ostres. Jo, per exemple, una petita confessió, però una confessió d'un aprenent, també, que quan hi ha una situació de sorpresa, ja sigui agradable o no, llavors em ve al cap, ostres, caram, però és que és una cosa que de tant de repetir, llavors es queda al cap i instantàniament, encara que pensi en portuguès, però em ve al cap perquè tinc un contacte tan freqüent amb el català, llavors em ve al cap. Però sí, estic d'acord amb tu que hauríem, i això és una cosa que en podem fer naturalment, hauríem d'ensenyar aquestes expressions, frases fetes. Avui, per exemple, amb el grup de nivell inicial, estàvem parlant de coses que hi ha a casa, per exemple, armaris, cadires, i es vas preguntar, mireu, això de què està fet? És de plàstic o és de fusta? Llavors em van respondre correctament, és de fusta. I què vaig fer? Vaig aprofitar aquesta paraula per saltar el guió de la sessió per ensenyar-vos el significat de l'expressió just de la fusta. Llavors, per exemple, vaig donar un exemple. Rodrigo, tu ets del Brasil, d'acord? Jo he respost, just la fusta. I s'ha explicat que just la fusta és una expressió catalana que vol dir exactament, exacte, o això mateix, ho has clavat. És a dir, que podem aprofitar a cada detall paraules senzilles per saltar-nos el guió, per ensenyar-los aquestes expressions, frases fetes, paraulotes també, que és important, collons. Collons, la paraula que tant ens agrada dir, és força important, que s'adaptin, que coneguin i que els facin servir. Molt bé, molt bé. Imma, tens alguna paraula teva? Com que s'acaba el temps, volia dir que m'ha resultat tot molt interessant, m'ha agradat moltíssim, i a vegades en els grups que fem, doncs he pensat que descarregar, ja miraré com es fa això de descarregar l'enllaç, però es pot posar com un petit deure per mantenir una mica la il·lusió entre setmanes, no? Dir, doncs, fins a la propera setmana, doncs mireu-vos això que us pot resultar molt interessant. I a vegades ens demanen coses per internet i, a més, alguns per mirar-ho. Imma, per descarregar l'enllaç, mira, més que descarregar és copiar-lo. Si som aquí, ens hem de posar aquí sobre, us heu fixat que abans ha quedat, de color blau, d'acord? I aleshores amb el botó dret del ratolí, o si som en el mòbil amb el botó de compartir, ja ho sabeu, aquella V baixa inclinada, no? Aquí, en el cas de l'ordinador, copiem i enganxem on vulguem. És tan senzill com això. I en el cas del mòbil, encara més senzill, perquè ja sabeu que és el símbol aquell per compartir. I a més, quan compartim aquests materials, ja sabeu que genera una petita imatge que de seguida s'identifica amb els fils de conversa. Vull dir que encara queda més bonic quan comparteixes això pel mòbil que no passa amb l'enllaç senzill del text. Sí, us animeu que ho feu entre vosaltres per practicar, a veure si es comparteix bé d'aquesta manera. Ja veureu com sí. I això. Molt bé, doncs... I després, Jordi, ja parlarem d'aquesta petició que ens feies l'altre dia de material en paper, com la gestionem, les làmines, o si voleu els parlem tu i jo, aquest material que us ha ensenyat abans la Sílvia, que el tenim a la pàgina web i que us el podeu descarregar en PDF, però que també el tenim imprès.
També tenim els quadernets impresos, oi Sílvia, de tots els Parlem tu i jo, no sé si n'hi ha algun que s'ha esgotat, però en tenim molts i també us els podríem fer arribar. Hi ha 9 quadernets diferents que tracten temes diferents cadascun, són quadernets monogràfics i, per tant, cadascun tracta d'un tema. Si els mireu i us interessa algun, a Política Lingüística en tenim, us els podríem fer arribar, sí. Molt bé, molt bé. Molt bé, doncs moltíssimes gràcies, és l'hora. A vosaltres. Gràcies a vosaltres. És un plaer i...